Així és, Nito Martí, fa moltíssims anys que toca a funerals aquí a Ferreries, en aquesta parròquia de Santa Maria. Nito, bones tardes. Bones tardes i salut. És una persona entranyable, molts te coneixem per teva faceta amb Pinyeta Pinyol tant d'anys amb aquest grup infantil, però també fas música, cantes a funerals, no? Bueno, jo som animador de cant aquí a l'Iglésia, les misses, sobretot la missa del dissabte, que és la missa de la catequesi. I com a animador de cant, també, quan hi ha un funeral, també animes cant. Un funeral, per triar el repertori que fas aquell dia, els gestiones tu, xerres amb les famílies, com funciona? Hi ha un repertori, hi ha un repertori més o manco adequat per l'ocasió, però a més també rall amb la família, abans si tenen qualque cançó que els ha agradat especialment, a vegades n'hi ha qui diuen, no, aquesta persona li agradava tal cançó, si trobes qui treu, bueno, i llavors si és una cançó adequada, també l'hi posar. I tu t'adaptes a el que te diuen ells, no? Sí. I fins i tot, a vegades, quan ha acabat la missa, que donen el condol a la família i tal, a vegades posam una cançó que li agradava, que no té res a veure amb la religió, diguem, no? I llavors, en aquest cas, es posa amb un pendrive o el que sigui, no? Es posa i... Són moments complicats. Tocar un funeral acostumat sempre a fer animació infantil, no? És molt diferent, no, el que fas? Sí, és molt diferent, i fins i tot hi ha gent que no és de Ferreries, que un dia venen a un funeral aquí perquè estan relacionats amb la família del difunt, que després me venen a trobar i s'estranyen, no? Com és possible tu, que ets animador de festes infantils, que també cantes un funeral? Jo t'he dit que te vaig descobrir fa 3 anys amb dos funerals d'amics meus aquí a Ferreries, dic, ostres, en Nito de Pinyeta Pinyol, molta gent te deu dir això, realment. Sí, però, bueno, jo crec que la música té moltes vessants i hi ha aquella cançó que diu qui canta els seus mals espanta, o no cant perquè estigui alegre, ni cant perquè estigui trist, etc. Vull dir que... Sí, perquè jo estic alegre i que estigui... Sí. Vull dir que... Jo crec que la música serveix per qualsevol circumstància de les persones. És una forma d'expressar sentiments, tant d'alegria com de pena, de tristesa, d'esperança... I, a més, la música, jo crec que les cançons que cantam també donen un to d'esperança en la vida més enllà de la mort. Jo veig en Nito Martí, persona entranyable, molt estimada aquí a Menorca, perquè tots els que tenim ara 40, 50 anys han crescut en seva música, i també que està vessant de posar música a moments complicats i tristes com funerals. Nito, gràcies per atendre'ns 100 dies i te deixam que finis. Gràcies, Nito, per rebre'm-nos. Em pres la mà, no puc creuar-la, no puc volar, de les m'entenc, tu has pres la barca i navegant has arribat. Hem vist com canta en Nito Martín, músiques, no sé, Carlos, músiques litúrgiques serien? Músiques a l'església? Músiques religioses, dins de les músiques religioses hi ha les músiques per exèquies, que és aquestes que es canten en els funerals. La veritat és que els funerals actualment han baixat molt.